Què tal, Santi? Què tal? Bon dia. Què tal? Com estàs? Molt bon dia. Doncs, bueno, el Santi que sempre porta cinema de vintage. Sí, jo porto oh, i sèries 70, vintage. 80, i sèries vintage. I tal. Llavors, avui us ajunto perquè per parlar, bueno, podíem parlar els tres, que a vegades ho parlem i ho parlem fora de sí, plató. Sí, i no parlem dins. I dic, anem a parlar-ho aquí a plató, que és el món, bueno, els cinemes versus plataformes. Clar, vosaltres, què opineu? Quina diferència trobeu? Quina... És el mateix anar al cinema que veure les plataformes a casa? Quina és la vostra visió? Si començo jo, puc dir que... Sí, així el Xema respira. Sí, ja respira una mica. A veure, el cinema té la cosa de que és envolvent, que tu et fiques a dins perquè estàs oscures i llavors la pantalla és gran i... És per pel·lícules especials, diria jo. Més que una pel·lícula romàntica, aquestes que tenen tants efectes especials i tot això, el cinema és molt bo. Uh-huh. Però té, jo crec, en aquests moments, més inconvenients que convenients versus les plataformes digitals. Uh-huh. Per què? Perquè les plataformes digitals, a la mínima que ha sortit una pel·lícula, ja la tens. Una altra cosa és... que el cinema és molt car. Clar. La plataforma digital, tu pagues una cosa al mes, però pots veure la pel·lícula tantes vegades com vulguis, pots rebobinar, pots si avançar... Si et dorm, no passa res. Pots parar, pots veure-la quan vulguis, perquè els cinemes han de ser uns horaris concrets, no t'has de desplaçar al cine, que potser està lluny de casa teva, perquè cada vegada els cinemes de les ciutats són menys i t'has d'anar a fora. Llavors... Són diverses coses a tenir en compte. Clar, ara escoltarem el que opina el Xema, però clar, quan hi ha un concert ens desplacem i paguem quatre vegades més. Sí, però un concert no és el mateix que... Ah! Un concert no el pots tenir a casa. No una pots? Pel·lícula sí. Un concert, un no, concert pot. No el pots tenir a casa en viu. Una pel·lícula la tens. Si tu tens una tele de 65, apagues la llum i et poses l'última de Star Wars, la pots veure igual. També. Tu què opines, Xema? Jo crec que s'està produint un canvi de paradigma. Ets molt pro cinema. No, és que el cinema no, és bo. També, jo... No, jo crec que tant en Santi com sí, jo sí, anem a parar allà mateix. Però sí que s'està produint aquest canvi de paradigma en aquest món cinematogràfic molt important. En l'actualitat cada vegada s'estan produint més festivals de cinema. A nivell petit, a nivell més gran, mitjà... però la gent segueix moltíssim els festivals de cinema. Sitges, jo no us haig d'explicar... el que és anar a Sitges. És un fenomen cultural de masses. La gent què passa amb la cultura de les xarxes, les cultures de la immediatesa, que vol que cada cosa que fa ha de ser un event, ha de ser una cosa fantàstica, ha de ser algú que pugui recordar-ho, que pugui gravar-ho, que pugui... Pujar-ho a xarxes. Exacte. Vale? Llavors sí que el cinema s'ha d'adaptar perquè a nivell de festivals està funcionant molt, molt bé i la gent, i els exhibidors i els productores veuen que, bueno, petits festivals la gent hi va. Perquè, mira, aquesta pel·lícula que no s'ha posat aquí, o aquest tema més selectiu, no? Per tant, el futur tira cap als festivals. El cinema mai morirà, això està claríssim. Esperem, però han tancat moltes sales, eh? Sí, però jo crec que s'haurà d'intentar, doncs, equilibrar. És a dir, jo ahir, quan vaig anar a veure la preestrena d'Inside 2, Inside Out 2, increïble. Uh-huh. Feia temps que no s'assentava a la fila 4. No m'agrada la fila 4, m'ho he fet enrere. Però que quan hi ha grans aconteixements, tothom va al cine. I és el lloc on s'ha de veure la pel·lícula. Al cine no tens que anar a la nevera a buscar res, no tens que parar, el mòbil el tens guardat. O sigui, la teva màxima atenció és allò que estàs veient. Les pel·lícules d'autor... Això seria un altre parlar. Sí, clar, que és el que parlava. O sigui, anar al cinema ha de ser veure una pel·lícula que sigui un aconteciment. O sigui, que només l'has de veure al cinema perquè a casa perd. Uh-huh. Llavors, sempre hi haurà cinèfils. Jo crec que la gent més gran és la que li agrada més anar al cinema. La joventut ja no tant.
Perquè tampoc ha viscut el cinema com el vam veure nosaltres. Nosaltres o anaves al cinema o anaves al cinema. Clar, clar. I el cinema era tot un aconteixement en si mateix. Jo recordo anar amb la família i les cues de donar la volta a la... per veure les pel·lícules de Walt Disney, sí, per exemple, que era increïble. Tots els nens anaven a veure Walt Disney i al cinema. Això justament que tu dius i que comentes tu és aquest canvi de festival. Festival, tu vas a qualsevol de les estrenes a Sitges i la cua, 200 metres de cua. I la gent contenta, vestida de moltes vegades d'allò que vas a veure. O sigui, aquesta història que nosaltres teníem s'ha traslladat aquí. Llavors, bé, el tema és que què hem de fer? Hem de treure les pel·lícules que són d'autor només per posar-les en plataformes? No. Cal diversificar. És a dir, si jo tinc 12 sales, que és una cosa bastant comú, les multisales, sí, sí, sí. Doncs 8, 9, inclús diria 10 sales dedicades al que la gent doncs demana, que és més mainstream, però sí assegurar que hi hagin dues sales que s'estrenen allò, aquella cine d'autor, que aquella setmana, cada setmana s'estrena una de cinema d'autor molt interessant i que la gent pugui dir, jo la vaig a veure al cine, jo em desplaço al cine, vaig a passar-m'ho bé al cine. Que després, en dues o tres setmanes, la tens a la plataforma, a Filmin, per exemple, que fan una feina a nivell de pel·lícules, i Movistar Plus també de pel·lícules més minoritàries, doncs fantàstic. Sí, seria el bo perquè el que és els cinemes d'autor que existien són els que estan tancant. Només fer cine d'autor no omple sales, no, els números no donen. I ara mateix tot és els números. Uh-huh. Llavors, el que s'ha de fer... Jo crec que el cinema s'ha de reconvertir. S'ha de reconvertir i si vols omplir, si vols que la gent torni a venir al cinema, jo crec que s'haurien de posar les piles i oferir més. O sigui, el cinema s'ha tornat molt car. Abans, per 5 euros... No podies veure tres vegades la mateixa pel·lícula. Clar, i veies dues pel·lícules al cinema alguna vegada. Uh-huh. A veure, jo no dic el mateix, però baixa preus durant la setmana, no només un dia, baixa més dies, regala les crispetes, perquè per 10 euros ja poden donar-te una de crispetes. Fes coses que la gent digui, bueno, anar al cinema és... Clar. És una cosa... De tota manera, jo sí que perquè faig... les famílies ets quatre... Com fan en el bàsquet, demano temps molt. Perquè sí que les sales estan fent esforços per fer bons preus. És a dir, tu te'n vas, per exemple, al Kinépolis i tu tens per 37 euros un passe de 5 pel·lícules, vale, que sortirà a unes 6-7 euros, i que tu vas amb aquest carnet i et serveix durant 3 mesos. En 3 mesos tu pots anar a veure... Sí, però això, tu tens una família. Anar al cinema amb una família és tot un pressupost. Sí, amb això sí. Clar, abans no era tan un pressupost. Tu anaves amb els nens al cinema. Ara tens dos fills i quatre... Que també hi ha dies de l'espectador... 50 euros en el cinema. Dies de l'espectador dient que cada vegada van posant més coses. El que sí que és car no és el cinema. No, és l'extra, que és més cara que l'entrada. Que avui les crispetes, big one... Sí, amb la Coca-Cola et tallen surt més que l'entrada. Clar, si tu mires l'entrada... No, ja dius, vale, però quan pago? Vale, pues, ostres, les entrades m'han costat 30 euros. Vale. I la resta? Pues 30 o 35. Sí, clar. Clar, és que a més un cinema, anar a veure una pel·lícula sense crispetes... Però és que el cinema era això, anar amb les crispetes, fer coses, a fer alguna cosa diferent, que no eres de casa. I no creieu que potser les plataformes s'haurien com de... no ajuntar, cadascú el seu negoci, però fer una, com una col·laboració, cinemes i plataformes, d'alguna manera, de, no sé, o donar-nos a d'alta de Netflix o de... Movistar ho està fent molt bé. Som molt llestos. A Movistar... tenen un paquet de ficció que han anat incorporant. Netflix, Amazon, ara ja tens HBO. Vale? O sigui, que si tu separadament ho tens, pagues molt més. En canvi, d'aquesta manera, pagues menys, fan ofertes. Sempre jo dic, per això, nois, un secret, que no m'escoltin els de Movistar. Vosaltres aneu trucant cada 6 mesos, aproximadament, escolta, què hi ha? I et diran, doncs mira, ara hi ha hagut un paquet que t'oferim això, t'oferim l'altre. Has d'estar llest, no et quedis quiet, perquè... Però jo em refereixo... El que està fent, però és clar, tot això el que fa és que la gent es quedi a casa. Si ho tens tot. Jo em refereixo... Sí,
però... Clar, no, o sigui, jo em refereixo ella... que cinemes i que plataformes... Que la gent en vagi al fessin cinema. Fessin alguna cosa de... Escolta, doncs pues mira, arribem a un acord amb Movistar, no? I Finesa, per exemple, jo què sé. I diuen, escolta, doncs pues mira, fem una cosa. Tots els que es donin d'alta... Pues, donem una entrada o algo, un... Jo... No creus que aniria millor per les dues parts? Sí, que això és el pas següent. O cine, Cinesa, tothom està intentant fer preus millors perquè la gent pugui anar al cine. El tema és complicat. El tema és complicat perquè, clar, són dos mons diferents. Ja, clar. I intentar compartir-ho... Són dos negocis diferents. Sí que cada vegada tarden menys en estrenar-se les pel·lícules de sales. Són tres setmanes més o menys i ja les tens allà a casa. I, clar, si no ets cinèfil com ell o com jo, la gent diu això, escolta. Sí, aquesta me la posaran. Ja la tinc inclosa a la quota. Vale. I, evidentment, també la gent... Llogar-la tampoc surt tan car com anar al cinema. O sigui, no, sí, clar, al principi les plataformes te les posen de lloguer, no són gratuïtes, i que són 4,99. Però és que, clar, per 4,99 ho veu tothom. No, i clar, és que s'ha de... No sé, jo crec que, clar, les plataformes ha sigut un negoci que està en auge i que està pujant moltíssim. Clar, però no... Clar, que no existia abans. Llavors, clar, i estem fent així. En aquest moment estem fent així. Sí, però clar, la imatge i el son no és el mateix. No, és a la plataforma. Clar, no és envolvent. Si tu vols escoltar, com un cinema tens que posar en el número 60 de volum, però per si no és la queixa del veí. Per això diem que al cinema el que s'ha de fer és posar pel·lícules que dius és que aquesta l'ha d'anar a veure al cinema, perquè a casa no té sentit. Un Star Wars, un... pel·lícules d'aquestes, un Dune, o aquestes que són... De paisatge, que són... I no fa falta, eh? Perquè d'animació... I d'animació també. És increïble. Guanyen moltíssim més al cinema. Però guanyen molt més. Tu la veus després a la tele i a vegades et quedes dormit. Al cinema no, perquè té alguna cosa. Ha de ser una festa, al cinema, com era abans. Una festa, no? Sí, sí, les festes del cinema han de ser no una cada sis mesos, sinó el cap de setmana... Això mateix. Un cap de setmana al mes tindria que ser la festa del cine. Sí. Perquè, clar, jo recordo una miqueta també el que diu el Santi. Aquest pantallón que tenim aquí... Ja és una ridiculez. Clar, sí, no, ara... A la gente de 65, perdona, no bajo. No, no. Vale? I llum, i volen el cinema a casa. A casa. Clar. Vale, llavors, però... clar, tenir el pantalló a casa, dius, bueno, jo per què has d'anar al cinema? Sí que encara has d'anar al cinema, però la diferència no és tan gran. Però sí, com deia el Santi, en pel·lícules que... L'experiència de veure-la en cinema no té res a veure. Jo comparo com sempre, dic, veure l'Alcaraz... a la tele, uau, que bé que juga. Veure l'Alcaraz al Godó, dius, per favor, què és no, això? Clar, no, clar. Val? O sigui, jo, és aquesta la història, que vull que tinguem una miqueta... Però també els cinemes ara s'estan reconvertint, posant òperes. Sí, senyor. Posant obres de teatre, sí. Documentals... Perquè ho vegis en concerts, perquè ho vegis en pantalla gran, perquè sigui una experiència. Clar. Sí, sí, sí. Llavors, vosaltres creieu que si realment baixessin els preus d'entrada, la gent aniria molt més al cinema? Jo crec que el tema és que hi hagi doncs, carnets. Carnets? Un carnet de doncs, això com... Bueno, ja existeix en carnets sí. Joves i carnets que fan que sigui més gran. No, perquè diguis tu, vull anar, que en surtin a 5 euros l'entrada. Sí, però la gent, en el moment que tu dius, vinga, va, pagues 45 euros i pot... Al pagar 45 euros, molta gent jove diu, home, 45 euros, de cop... No, clar, passo. Hi ha gent jove... Sí. Clar, jo crec que és millor no el qüestió de fer carnet, sinó de dir, vinga, doncs a partir d'ara, bueno, les entrades que valen 5 euros... Hi havia l'última setmana de cinema, que et sortien a 3,50, en el cinema tu t'apuntaves a una plataforma i et tenies entrades a 3,50. No fa falta que siguin a 3,50. No, a 5. Però a 5,50... A 5 euros. A 6 euros màxim, fa que la gent jove... que a vegades no sap què fer un diumenge o tal qual, pugui anar al cinema. I no digui, bueno, anem a casa de veure una pel·lícula. No, anem al cinema. De tota manera, jo penso que també el tema és... que, bueno, o sigui, també són molt digitals, ells. Sí. Eh? I que crear aquesta tensió, aquesta immediatesa, això que us dic del Festival de Cinema, és una festa que avui me'n vagi al cine a veure això.
I la gent hi va. O sigui, ja eren hordes d'adolescents que entraven al cinema per fer la preestrena. O sigui, ja estàvem pensant en que volíem veure aquesta pel·lícula. Per tant, és motivar-los. Motivar, sí. A veure, el tema que deia el Santi, baixar preus, totalment d'acord. Però sí, motivar-los per dir, aquesta festa, aquest aconteixement, aquest event que veureu en cine, no té res a veure amb si ho veieu a casa. Uh-huh. Jo sempre dic, mireu... Bueno, el que tenen els estrenos, quan vas a un preestreno o un estreno, que he anat a diversos, és que tu tens els actors, o tens el director, mm, o tens algú que t'està explicant un prèvio, o com va ser la pel·lícula abans d'estrenar-la. A veure, ja et fan un extra per veure aquest estreno el dia dimecres o dijous, abans que el divendres faci l'estrena. Això ja és un plus. Sí, però es fa poc. Es fa poc. I... Bueno, però és el que diem, que els cinemes, com estan baixant, han de posar-se les piles a fer coses extres que facin que anar al cinema sigui tota una experiència, una experiència immersiva que t'agrada. T'agrada anar i que vols fer-ho amb els teus amics. No fa falta que ho facis sol. Vull dir, ja... Més gent va, perquè és una experiència en comú de tothom, que després parles, perquè, clar, tot això s'està perdent. Bueno, a mi m'agradava anar al cinema per després, quan sortia, anar parlar d'això. I anaves a sopar. I comentes la pel·lícula. I... Lo mateix, els horaris dels cinemes. Però és com quan vas al teatre. És que no té res a veure. És una cosa que ho vius com si estiguessis dins. Sí que som d'una altra cultura, d'una altra manera de fer. Nosaltres quedàvem tots, quan teníem 20 i pocs anys, per anar a veure la pel·lícula, i després al sopar en parlàvem, o a l'inrevés. O a la tarda anàvem al cinema. Sí, a la tarda sortíem a les 8, 8 i pico, i sopaves i anaves a casa. També els horaris del cinema és una cosa que s'ha de mirar, perquè no tothom pot anar als horaris que posen els cines, i més si els cines has d'agafar el cotxe i anar-te'n al cinema. Uh-huh. Llavors, és també fer-ho més accessible. Potser si ampliessin horaris i redueixin... Jo crec que fan a nivell d'horaris... Jo crec que estan bastant perquè les 4, ja estan en dues sales a diferents hores i agafen tot. Jo crec que sí que ho tenen bastant bé. Abans hi havia el del dematí, a les 12 del matí. Segueixen fent, també. Segueixen fent, no? A veure, i el tema, bueno, clar, és que la gent de Barcelona es desplaça caminant o es desplaça en metro. Però si no vius a Barcelona... Bueno, tenim, per exemple, jo que sóc de Canet i sóc fill de Mataró, doncs tenim el Mataró Park, tens el pàrquing gratis. Home, faltaria més. Però no tots els cinemes tenen pàrquing gratis. No, els que estan... És una altra, Els que estan fora del que és... Sí, però a Barcelona no. A Barcelona tu vas amb cotxe i ja aparques, i has d'aparcar el pàrquing. No, clar, clar. Això ja suma i sigue, saps? Sí, no. Doncs anem a intentar convidar alguna empresa de cinema, un Cinesa, un Balanyà, o el que sigui. A veure què diuen ells. A veure si volen vindre. Mira, ara perquè acabarem temporada al juliol, però a veure si al setembre volen venir o fer una secció ells o fer-los una entrevista i estem fem un altre debat. És important també, perquè nosaltres ho veiem com a gent que va al cinema o idees que podríem aportar. Però hem de veure la part de l'empresa, els números, el que és posar una pel·lícula. Doncs els convidem. Moltíssimes gràcies, Xema. Moltíssimes gràcies, Santi. A veure si al setembre podem fer un segon debat amb algú protagonista. Moltíssimes gràcies. Us veig d'aquí uns dies. Molt bé, guapa.